Doncs hem fet aquesta concentració que està dins de la campanya que hem encetat de solidaritat antirepressiva pels fets que van ocórrer en la xerrada que entrava dins del cicle de conferències de la Setmana Benvinguda que va organitzar el Consell, però ens van prohibir la xerrada per pressions dels mitjans de comunicació exteriors i dient que no hi havia un Consell a la universitat i que alteraria l'ordre d'aquesta. I aleshores no ens van deixar fer-la i com vam considerar que era una censura a la llibertat d'expressió, la vam fer igualment. Nosaltres hem vingut des de València per solidaritzar-nos amb els companys expedientats i amb tots els estudiantats en general de la UJI que estan vivint una situació digna de fa uns quants anys, del franquisme, que hi ha companys que s'estan enfrontant a sancions administratives dins de la universitat únicament per haver programat una xerrada. Des del rectorat han obert 3 expedients disciplinaris a 3 companys triats arbitràriament de tots els que estem en el front en el front d'estudiants per la universitat pública d'ací de la UJI, que vam organitzar tots conjuntament la xerrada i han agafat a 3 a dit. I a més això usant una normativa de 1954 on per exemple una de les prohibicions és acudir a la universitat en falda o no insultar al caudillo, i això a dia d'avui està vigent i ho estan usant per a expedientar aquests 3 companys, i això es pot suposar tant des de l'expulsió de la universitat fins a no deixar-los presentar els exàmens, per exemple. Ahir va haver un claustre en la Universitat de València, que és un òrgan de la universitat en la que participen alumnes, pagas i PDI, tot i que els alumnes tenim molt poca representació, i es votava el representant de l'alumne, que és el vicedegà d'alumnes o així, que és un òrgan ambientat molt simbòlic i tal que té la universitat, i nosaltres vam fer vot nul i vam votar des del CPC a les 3 companyes expedientades en un acte de desobediència i de solidaritat. Considerem que s'haurien de parar ja directament l'obertura dels 3 expedients i que això no n'hi haguera més. Aquesta és la nostra primera demanda i principal. Després, a banda, ens agradaria canviar aquesta normativa perquè realment és una barbaritat, no? Que en l'etapa d'aquesta transició surreal totalment, però bueno, que no es canviarà aquesta normativa. I a més, doncs, reivindicar la llibertat d'expressió perquè des del rectorat no censuren contínuament i bàsicament això.